Bona tarda. Anem a començar això. En tot cas, una referència. Això s'està gravant i està disponible en el web de l'Institut d'Estudis Catalans. Ho dic perquè veureu que hi ha una sèrie de taules amb molta informació. No és perquè la llegim aquí, sinó que allí, si us interessa, la podeu trobar. No? Però m'ha semblat interessant doncs, posar aquesta informació doncs, aquí perquè es vegi una mica. Això bé, començarem doncs, amb com va començar la qüestió de la tecnologia alternativa. Va començar amb una etapa en què hi havia doncs, una sèrie de problemes en el món sobretot industrialitzat, que era guerra del Vietnam, que el maig del 68 i una sèrie de coses així. No? I això va crear tot un moviment cultural en què uns se'n van anar a la muntanya a fer les seves comunes, els altres van ser els hippies i altres va haver un sector tecnològic diguem, que va agafar i va analitzar la tecnologia doncs, perquè la tecnologia i el sistema de treball que hi havia doncs, no estaven d'acord i volien canviar-lo des de dintre. No? I això em sembla que, doncs, que és molt interessant veure per què va sorgir tot el que es va fer, que va ser moltíssima cosa, i després doncs, com això va anar desapareixent i com podíem aprofitar-ho ara. Bé, com deien aquí, doncs vas començar amb els moviments contraculturals i estudiantils, sobretot d'Estats Units i del Regne Unit, a mitjans dels 60, fins al 74, més o menys. Als Estats Units també era molt important el Civil Rights Movement, diguem que tota la qüestió doncs, de superar la segregació racial i que va durar molts anys, però en aquests anys que analitzarem doncs, va tenir molta importància. El maig del 68, no cal que en parli, moviment antinuclear ja a començaments dels anys 60, ja ho parlarem amb més detall, els límits del creixement o creixement zero, que això va ser a partir del 72, més o menys, i també un enfoc molt interessant, que era la ciència, tecnologia i societat, en anglès Science, Technology and Society, que va començar als anys 60 i que això ha anat perdurant però ha canviat bastant des de l'origen i també veurem doncs, a l'MIT doncs, com considera això l'any 72. A què reacciona? Doncs reacciona a diverses coses, com he comentat abans. Les crisis polítiques, per exemple, els míssils de Cuba, l'any 62, l'assassinat del Kennedy, l'impeachment del Nixon el 74, per tant, tot això eren fets que trasbalsaven molt la cultura, en aquest cas d'Estats Units, perquè als Estats Units es creien els governs que tenien, se'ls creien. I llavors, aquí estàvem veient que havien de començar a no creure-se'ls i això portava molts canvis. Després les crisis ambientals, doncs l'any 62 comencen els primers, la guerra del Vietnam que va tenir una importància molt gran i la crisi del petroli doncs, el 73 que també va ser un trasbals per l'economia i per la, més enllà de l'economia, per el sentiment dels Estats Units, no? Que uns altres països llunyans i petits els hi fessin un boicot a les importacions americanes de petroli, això no ho podien tolerar. I senties gent pel carrer i així. Això, hem de fer una guerra amb aquests països. No? Bé, a partir d'aquí doncs surten reaccions apropiada, intermèdia, petita escala, tova, radical, intermèdia, etc etc. Hi ha diversos noms. Concretament, ja dintre de la tecnologia alternativa, doncs hi ha una sèrie de canvis tecnològics sortits de la Segona Guerra Mundial, tant per l'aspecte de fabricació, havien de fabricar molta cosa molt ràpidament i en sèrie, i per tant doncs, va entrar l'exèrcit entrant al sistema de fabricació. L'energia, es va donar compte a la Segona Guerra Mundial que l'energia va ser un factor absolutament crucial per a la guerra, i per tant
I la qüestió d'empresa, també quin model d'empresa havien de tenir, doncs, en col·laboració amb la militar. Això de l'energia ho veurem també més endavant. Llavors, aquí es va veure aquesta concentració i acoblament dels poders polítics i econòmics, doncs, per tirar endavant, el cas més paradigmàtic, doncs, va ser la creació de la bomba atòmica. No? Llavors, aquí va començar a haver un control social que va estar lligat amb l'augment temporal del nivell de vida. És a dir, va haver-hi un nivell de vida que va anar pujant i un moment que comença a estancar-se. I a partir d'aquí comença a haver-hi una reacció. I també de la pèrdua de llibertat personal en el treball, doncs, que es va anar mecanitzant molt més i va anar perdent, doncs, iniciatives. Com podeu veure aquí, hi ha moltes coses que surten en un període d'uns 10 anys i que això, doncs, té molta importància. Llavors, aquí surten també les escoles de negoci, doncs, que tenen una visió molt, aviam, no tecnològica, sinó de negoci, i veurem també la influència que té això. Aquí faig un símil, la tecnologia, doncs, que podem considerar com una làmpara. I aquesta làmpara, doncs, s'utilitza per uns tècnics, hi ha uns operaris, hi ha uns clients, uns usuaris, hi ha una economia. I aquesta làmpara, doncs, que abans anava amb espelmes, després va anar també amb gas, després va anar amb electricitat, d'alguna manera o una altra. No? Però fixem-nos que moltes làmpares encara mantenien la llum cap a dalt, història de l'espelma i del gas, quan necessitaven la llum cap a baix. Per tant, comencem a veure aquí una dicotomia tecnològica amb això. No? Aquí veiem que amb els LEDs, per exemple, això s'ha canviat radicalment. És un canvi radical en l'enllumenat, perquè amb els LEDs pots fer el que vulguis. I pots posar-ho cap avall o posar-ho com vulguis. No? Després, l'economia va començar a tenir molta importància. La tecnologia va començar sent la forma de resoldre problemes. En el moment que entren les escoles de negoci i l'economia, resulta que l'economia té preponderància, que en molts casos, sobre l'aspecte tecnològic de resoldre problemes. I aquí comença, doncs, a haver-hi problemes. Tornant a l'exemple de la tecnologia, doncs veurem que les bombetes clàssiques, doncs, van ser aquestes, un rendiment com la màquina de vapor, del 3 al 5%, amb un lobby entre els fabricants, doncs, que només podien durar 1.000 hores de funcionament, i una empresa que es va atrevir a fer-la durar més, la van fer quebrar. Per tant, això. Quan la llançaves, llançaves tot això a l'abocador, sense aprofitar-ne absolutament res, i a més posarien, doncs, molt escalfor amb això. Aquí, a l'època de postguerra aquí i en molts altres llocs, doncs, nen, tanca la bombeta a la llum perquè és molt cara, no? Gasta molt, molt bé. Aquí hi havia la concepció que era molt cara. Quan va arribar el fluorescent, doncs, llavors va canviar radicalment això. Els fluorescents estaven a la cuina, majoritàriament, i les empreses elèctriques, doncs, et deien que no tanquessis el fluorescent perquè gastava molt al moment de connectar. Perfecte. Aquestes gastaven molt més al moment de connectar que els fluorescents. I aquí no et deien això. I a més, si tancaves i obries moltes vegades, doncs la bombeta moria abans. És a dir, que llavors n'havies de comprar més i, per tant, això era un gran negoci per a les empreses. I això es callaven. S'ho callaven. Amb el fluorescent, doncs, com que es consumia menys electricitat, el que interessava és que consumissin més electricitat. I, per tant, el missatge era que gasta molt el connectar i, per tant, que no la paguis. Vale. Després van sortir les bombetes aquestes, fluorescents ja compactes, que els podies posar amb el casquillo de les altres, però per tenir una llum relativament bona, doncs, necessitaves una longitud bastant important, la qual cosa volia dir que la major part de làmpades no tinaven bé amb això, un dels problemes.
L'altre va començar a sortir, ui, aquí hi ha mercuri, això és perillosíssim, això no pot ser. Quan hi havia els fluorescents només lineals, això del mercuri no era cap problema. Quan va sortir això, el mercuri començava a ser un problema. I a més, anaves a comprar-los a la ferreteria normal i et deien, ui, però això és molt car, eh? Molt car, continua comprant aquests, que aquests són molt més baratos, no? Clar, jo pensava, per què carai no volen vendre això, no? Doncs bueno, perquè això duraven molt més i perquè les empreses elèctriques doncs, estaven fent unes campanyes sota, de sota mà, doncs perquè no es venguessin això, perquè això consumia menys. Això no només passava que en les botigues, sinó que jo recordo que a la Unió a Brussel·les, en una reunió de projecte europeu, amb un personatge important en allà que era molt bo i així, també parlant que això no era rendible perquè era molt car. Em vaig quedar molt parat, era l'hora del dinar, dic, vaig agafar un tovalló d'aquells i vaig fer quatre números perquè veiés això i va quedar molt parat. I em vaig quedar molt parat que aquesta persona no sapigués això. I què volia dir? Que la campanya per contra d'això va ser fortíssima i que va tenir molta, molta eficàcia. Val. Llavors, les bombetes es van fer així, en lloc de fer-se així com es fan ara. I això per què? Doncs perquè hi havia una patent que no podies fer les bombetes així com s'havien ja inventat inicialment en el món occidental. Però van fer una patent que no podies fer això i no van fabricar res més perquè no els hi va interessar durant molt temps. I llavors això es va començar fent com a alternativa aquí. Fins que algú se'n va adonar que aquesta patent doncs no cobria la Unió Soviètica. I llavors van començar-se a fabricar aquestes a la Unió Soviètica. I llavors a partir d'aquí em sembla que això es va arreglar. Hi ha moltes més d'aquestes que aquí no tens el problema amb el casquet perquè t'hi poden cabre molt més. No? Bueno, són exemples que jo crec que són molt importants a tenir en compte en l'evolució tecnològica doncs per veure què és com que és el que acaba determinant segons quines decisions es prenen en molts moments. També va haver-hi l'època doncs, de les halògenes. Jo els tinc molta mania, perquè resulta que no es pot tocar amb els dits, es anen allí, tot allò és petitíssim, hi ha uns contactes, com que passa una intensitat bastant elevada, acaben doncs, no funcionant en allí, i etc. Llavors, què passa? Que moltes d'aquestes necessitaven un transformador que alimentaven a 12 volts en lloc dels 220 d'allà. Llavors, que la major part de vegades l'interruptor per la llum estava entre el transformador i la bombeta, no entre la xarxa i el transformador. Per què? Doncs perquè si el poses entre la xarxa i el transformador, tens una càrrega en el transformador inductiva que en el moment de connectar i sobretot de desconnectar, doncs et fa una punta que et casca molt l'interruptor. I necessites un interruptor de moltíssima més potència que no t'ho creus. I en canvi, si el poses al darrere, que amb un interruptor molt petitet ja en tens prou, que és el que havia passat també amb moltes impressores, sobretot quan les impressores consumien molt més, que tenies un interruptor a la impressora molt petit, però connectaves al transformador que no tenies cap interruptor allà, a no ser que te'l muntessis tu. Bueno, un altre exemple de com es dissenyen moltes coses. Bueno, finalment, ha vingut els LEDs, que pots fer moltes coses, i una de les maneres de fer el LED és que puguis substituir doncs, els aparells que tens normalment i que no hagis de comprar-te una cosa diferent. No? Bueno, amb això acabo la digressió aquesta doncs, per veure quins són els alguns dels factors que determinen l'evolució tecnològica. Bé, aquí també, ja que he començat a veure que la tecnologia no només és física i química, sinó que hi ha més coses, doncs veiem que aquest model tecnològic, que jo incloc l'aspecte organitzatiu dintre de la tecnologia, doncs està lligat amb el model polític i econòmic i amb el model de recursos naturals i del medi ambient. Per tant, quan es consideri l'aspecte tecnològic, hem de tenir en compte l'aspecte polític econòmic i l'aspecte de recursos naturals i ecològic en general. I aquest és l'anàlisi que farem a partir d'aquí. Bé,
Entrem en la tecnologia. La tecnologia no és la suma de tècniques, com el cuinar no és la suma de receptes, ni la ciutat no és la suma d'edificis. La tecnologia implica una conceptualització de les tècniques, igual que l'urbanisme implica una conceptualització de les ciutats i l'alimentació una concepció del cuinar. Això que sembla molt clar, doncs moltes vegades la tecnologia no, perquè doncs, tu fes només l'aspecte físico-químic d'aquí i no et preocupis de res més, que hi ha altres que ja es preocupen d'això. Això és el que m'explicaven a mi al col·legi, no? Que els tècnics el que havien de fer era simplement això, que algú altre ja decidiria doncs, com ho aplicarien aquí. Bé, cada nova tecnologia millora o innova noves tècniques i sovint a partir de coneixements científics induïts. Dic això perquè ja veurem la relació entre ciència i tecnologia una mica més endavant. L'aspecte de tecnologia alternativa, poso aquí, que és a la tecnologia convencional, com les xarxes socials, és a les mitjans de comunicació i convencionals. És a dir, no van a canviar-les totalment, però sí que els van a donar una orientació que és radicalment diferent a les convencionals. Bé, aquí, ciència, tecnologia i societat. Doncs, entre la ciència i la tecnologia no hi ha res, la ciència no precedeix la tecnologia ni la tecnologia precedeix la ciència. Hi ha una interacció entre les dues. Hi ha vegades que un fet científic crea una sèrie d'aplicacions tecnològiques, hi ha vegades que una tecnologia doncs, crea una sèrie de coneixements científics per poder funcionar. Llavors hi ha aquesta relació. I això, doncs, hi ha escoles filosòfiques doncs, que uns defensen una cosa i l'altra, i diguem, i l'escola aquesta de ciència, tecnologia i societat doncs ja lligava molt l'aspecte científic, tecnològic i de societat. Llavors aquestes aplicacions tecnològiques de cara a la societat poden fer-ho de dues maneres. Una, amb molts artefactes, com que seria el cas de dalt, d'aquest d'aquí, i l'altra, doncs fer-ho de manera molt més sostenible. I per tant, són dues decisions que s'han de prendre, diguem que són, que porten resultats molt diferents. Evidentment, a més, la ciència i la tecnologia doncs, estan relacionades amb la humanitat, amb la societat i amb el medi ambient. I, evidentment, també que la societat està lligada amb el medi ambient. Per tant, quan analitzem la tecnologia, doncs hem de tenir en compte tot aquest entorn i les possibilitats que tenim d'escollir. Vaig trobar això per internet i em va semblar molt divertit, no? Dic, això és el que volem, això és el 1990, doncs la gent que passava gana i tenia un televisor molt gran, i el 2011, doncs que la gent es mou menys, menja molt més i té un televisor molt... O sigui, el progrés de la tecnologia doncs no va lligat amb el progrés de la salut humana, no? Bueno, això vaig trobar-ho per allí i em va fer molta gràcia i per això doncs l'he afegit aquí, no? Bé, anant una mica més endavant, doncs el que dic és que per arribar al mateix producte, en aquest cas aquí, línia elèctrica a la xarxa, doncs hi ha dues vies. I analitzarem doncs, com s'hi arriben aquí. Doncs hi ha una concepció, s'utilitzen uns materials, hi ha un procés de fabricació, s'ha de considerar com resols les avaries i al final de la vida què en fas. Doncs bé, hi ha una manera de fer la concepció, no per arribar a l'electricitat, sinó en general, doncs en un cas doncs que mires quines són les necessitats i busques el més adequat i els altres doncs que el que t'interessa és cobrir, que busques on hi ha el mercat més gran i vas a solucionar el mercat. En els materials, en uns doncs, busques materials que no siguin contaminants i els altres doncs, no t'importa, busques els materials que siguin més adequats o més baratos per fer. La fabricació, doncs busques gent que sigui especialitzada en això i els altres doncs, automatitzes això perquè prescindeixes del personal. Les avaries, doncs, uns ho llences i els altres doncs, pots renovar-ho. I els altres al final, doncs, uns van a parar a l'abocador i els altres doncs, pots reutilitzar-ho d'alguna manera. No? Val. Tot això doncs, té conseqüències doncs, molt importants i vol dir que en cada pas del procés tecnològic doncs, has de prendre aquestes decisions. En un cas d'aquí, doncs arribaríem a tenir a produir o generar l'electricitat a partir de centrals nuclears, ja en parlem una mica més endavant, i l'altra a partir de fonts alternatives amb una tecnologia doncs, que pot
ser elaborada a partir de consideracions molt més semblants amb aquestes que dèiem aquí, que també continuarem més endavant. No? Si voleu fer alguna pregunta en algun moment o així, doncs podeu aixecar la mà i tirar endavant. Bé, els impactes no són neutres. Hi ha un cas, hi ha uns impactes, i en un altre cas, hi ha uns impactes molt diferents. En tot cas, aquí no els llegirem, això ho teniu, en diu podeu veure, no? I a més, em sembla que els teniu molt, molt clars. No? Aquí dic molta importància de l'organització, ja ho veurem una mica més endavant, doncs que a Dinamarca, a dalt de tot de Dinamarca, amb una escola en allà, doncs l'any 75 van començar un grup de professors amb els alumnes d'allí, que era una escola especial per a alumnes problemàtics, doncs van començar a construir, d'autoconstruir-se, una regió d'un megawatt, que ja el veurem més endavant, però resultava doncs, que en aquell moment grans empreses com la Boeing, la Westinghouse, la General Electric, la Hamilton Standard, Gamma i Messerschmitt, doncs no se'n van sortir. Per tant, uns, amb materials reciclats, fent-ho d'una forma autònoma, com veurem aquí, doncs se'n van sortir i encara està funcionant, i altres, amb high-tech, doncs resulta que no se'n van sortir. I això em sembla que és molt important tenir present això. I aquí ja no dic que només sigui un cas o un altre, perquè no és només un o l'altre, però sí que és molt important tenir això present. No? Per tant, vol dir que la tecnologia alternativa, feta d'una altra manera, no són fer petites cosetes, sinó que és una regió d'un megawatt, com ja ho veurem. Llavors, aquestes tendències del canvi tecnològic poden sortir de diferents ideologies, de diferents conceptes, de diferents maneres d'interpretar la vida. No? Una d'elles pot ser més filosòfica o religiosa, l'altra pot ser més política, l'altra més llibertària o utòpica, l'altra més ecologista. Diguem, llavors, en funció d'aquí, es posen èmfasis en unes coses o en unes altres, es comença d'una manera o una altra, etc. I des del punt de vista més tecnològic, doncs, un pot ser més innovador i l'altre pot ser més aprofitat. Dic freerider, és a dir, aquells que diuen què fan els altres, doncs això m'interessa. Ja que els altres inventin, jo aniré aquí introduint el que m'interessi, però no passo per la fase innovadora. Aquí veieu una sèrie de llibres, doncs, dels més bàsics, que són els, diguem, els més rellevants del canvi tecnològic. No? Llavors, a partir d'aquí, amb això doncs, he intentat veure les diferents escoles principals que hi ha hagut, doncs, quina relació hi ha entre elles i quins són, diguem, els àmbits que li donen més importància, no? Cadascun d'elles. Això doncs, ho he fet jo i, per tant, aquí és una interpretació subjectiva d'aquí. No? Per tant, i a més és molt difícil de posar límits a altres, però em sembla que això pot ajudar. Dintre de tecnologia alternativa, que és el que et dona més, que és més àmplia, que inclouria el radical technology, i aquí la tecnologia apropiada doncs, seria el que en diuen intermediate technology, també, que és, llavors aquí hi hauria la soft technology i aquí la petita escala. Bé, això també podeu veure vosaltres, però el que hi ha aquí escrit són, diríem, resultats o aspectes particulars del que hi ha aquí. No? Per exemple, si aquí parla tecnologia comunitària, doncs hi ha la democràcia tecnològica, d'alguna manera. No? Si aquí, què diu aquí, tecnologies útils, doncs aquí seria d'autonomia tecnològica, és a dir, que esculls què vols fer, etc. No? Aquí hi hauria petites unitats i aquí seria el desenvolupament, etc. Aquí, mitjans locals, quilòmetre zero. Això no és que sigui exactament igual, però a mi em sembla que això recull la major part de conceptes que s'han barrejat al voltant d'aquí i d'aplicacions actuals que han anat sortint aquí, no? Participació ciutadana, no? Que surt en més d'un lloc, no? Doncs com s'inquiveix amb tot això. I això em sembla que és interessant perquè
com veieu, no totes són iguals. Per mi, la tecnologia alternativa, o radical technology, és la que toca més, la més àmplia d'aquestes, no? I aquesta de soft technology, per mi, seria la dels més estretetes perquè posa moltes, moltes limitacions, no? Però, bueno, això pot servir una mica de manual, doncs, per acabar d'entendre tots aquests conceptes i veure, ja amb el que surt aquí i amb tot això, la importància i el que cobreix, el que cobreixen totes aquestes escoles d'aquí que van anar a coses molt, molt radicals, és a dir, des del punt de vista filosòfic, des del punt de vista social, des del punt de vista polític. Bé, hi ha uns aspectes comuns en aquestes escoles, doncs, que van que buscar la senzillesa en lloc de complicar-ho, de fer-ho barata, de no fer-ho doncs, car, de buscar materials locals, que no sigui alienant ni pels que la fabriquen ni pels que el consumeixen, respectuosos amb el medi ambient, fabricar productes duradors, que no sigui allò l'obsolescència programada, tenir en compte les externalitats i incorporar innovacions i no quedar-se només amb coses antigues. No? Això jo diria que és el que és més comú en totes les escoles i on es posen èmfasis en un aspecte o en un altre. Aquí m'ha agradat buscar una sèrie de frases que he considerat importants i més rellevants sobre la tecnologia. No? El David Dixon, que va ser un dels filòsofs que van treballar molt el tema, doncs ja va dir l'any 75 que la tecnologia no és neutra, defensa sempre els interessos del grup social dominant. No? Bueno, això dius, ho veiem molt clar, alguns el 75 potser també, però el 75... doncs, l'altre, que s'ha produït una proliferació d'experiments sobre tecnologies alternatives formant part d'un estil de vida alternatiu. Això també és molt interessant, és a dir, no es feien coses per vendre, sinó coses perquè te les creus, les fas servir i això t'afecta també el teu tipus de vida. No? Per tant, hi ha una paraula francesa que m'agrada molt, engagement, no? Que estàs tu implicat, que estàs amb el que estàs fent. I aquí també, ja parlant més, doncs, que pugui ser un treball productiu i satisfactori a tantes persones com sigui possible, formes socials alternatives que puguin garantir el desenvolupament del treball sense alienació, etc. I diu que les barreres que impedeixen això són obstant polítiques. Per tant, aquest és un filòsof molt polític i, per tant, doncs, l'aspecte polític el considera molt. No? El Michel Bosquet, doncs, tu si vols participant aquí, no? És sense una lluita per tecnologies diferents, la lluita per una societat diferent és en va. És a dir, lligant doncs, les tecnologies amb la societat. No pots canviar una cosa sense canviar l'altra, no? I si canvies una, t'afecta l'altra en una direcció o en una altra, no? A Simon Marker, doncs l'elecció de tecnologia és opció més crítica que d'afrontar les societats actuals. Bé, potser és molt radical això, però bueno, doncs ja va bé que es digui alguna cosa així, també, no? I l'Albert Goldsmith, doncs, diu, em vaig començar a adonar que la supervivència de pobles primitius i del medi ambient eren inseparables. Que molts d'aquests doncs, van treballar al tercer món, que es deia, no? I per tant doncs, estaven molt... percebien molt les necessitats que tenien i el que podien fer i el que no podien fer. I com podien resoldre coses amb un enfocament diferent a la tecnologia industrial occidental. Em vaig adonar que el problema d'arrel que era el de desenvolupament econòmic. Així que vaig decidir començar un article, va començar a estudiar això i a fer publicacions sobre aquí. Publicacions rellevants, no les miraré totes, evidentment, però ja veiem que des del 54 ja comença a plantejar-se temes d'aquests, no? Lévi-Strauss. I del 68 fins al 92, però bàsicament del 68 fins als finals dels 70, començant dels 80, és on surten la major part de totes aquestes anàlisis que s'havien fet. No? Aquí també informes, revistes, això doncs, ja podeu consultar-ho allà, no cal que entrem aquí, però ja veieu que 70-72, 70-74... I aquí passem a veure alternativa a què, no? Alguns m'han preguntat, bueno, però això d'alternativa, doncs no m'agrada aquesta paraula, perquè, clar, no, doncs alternativa a què? Bueno, doncs alternativa que la tecnologia única dominant a impedir fer les coses ben fetes com cal,
hi ha moltes alternatives d'aquestes, doncs, que es fan ja com per l'obsolescència programada, o bé que són una xapussa, com han passat amb moltes coses, a proporcionar només el que demana el client. És que el mercat demana això, no? Doncs si el mercat demana això, ho hem de tenir en compte, però potser el mercat demana unes solucions doncs, que no són les adequades perquè no pensa en el que passa a llarg termini, etc. A despreocupar-se de les conseqüències del propi treball, a quedar-se exclòs de l'evolució tecnològica, a fer un treball sense sentit, a participar en l'explotació de persones i de la natura. I llavors és l'alternativa a aquest tipus de coses que podríem posar més o dit d'una altra manera. No? Llavors no es tracta només dels productes, sinó de tot el sistema productiu, com ja hem comentat abans, orientant-lo a la resolució de problemes i de necessitats. Implica no solament què produir, sinó també com, quan i on es produeix. I amb això sembla molt evident, però diguem, la gràcia de la tecnologia alternativa és que ja fa molts anys que això s'ho va plantejar i que va fer tota aquesta anàlisi, diguem, que va ser doncs, molt coherent i que va permetre doncs, avançar considerablement. Les tecnologies que ha considerat doncs, és diguem, totes, no? Considera medi ambient, els recursos, organització del treball, sector tecnològic, l'economia, indústria, agricultura, transport, habitatge i altres edificis. No? Per tant, ho va cobrir-ho tot, com heu pogut veure amb algun de les publicacions que hi havia aquí fora. No? Això no us ho llegiré. En aquí, que l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicacions a Barcelona, doncs, vaig fer un curs de doctorat a finals dels 70, i aquest és uns apunts que vaig passant allà. No? Hi havia doncs, relacions amb el medi ambient, els recursos, treball, tecnologia, tot una sèrie de coses, això ho podeu llegir aquí, no? L'economia, la indústria, l'agricultura, l'habitatge, evidentment no m'ho vaig inventar, hi havia tota aquesta documentació que us he plantejat, doncs en allí hi havia material de sobres per fer una cosa que curiosament doncs aquí es va introduir a nivell de doctorat, quan en altres ambients doncs, ja era una cosa que surt que corria molt per allí, no? Però en aquí doncs, no es parlava d'això d'aquí. No? Seguint el mateix, doncs, quins són els criteris majoritaris de decisió que fa la indústria? No? La històrica, en quant al producte, o l'alternativa, també en quant al producte, en quant a materials, en quant al procés. Doncs hi ha una diferència notable entre uns i els altres. No, ja no vol dir que l'alternativa no faci servir també algun d'aquests, ni que la històrica no faci servir també un d'aquests. Però aquests són les característiques d'un i de l'altre. Això també va bé doncs, per veure que l'alternativa no va només a uns quants gadgets, com alguns deien, sinó que va a una cosa molt més essencial, molt més radical i que cobreix tots aquests aspectes que hem comentat abans. Aquí, que la revista Transition del 1980 doncs, va publicar això, que el Robin Clark, que va ser un científic de l'UNESCO, doncs, va detectar 35 aspectes diguem, de la tecnologia forta davant de la dèbil, no? De hard davant de soft, 35 aspectes, no? Respecte a la societat tecnològica, etc. No? Bueno, també ho trobareu en allà, però déu-n'hi-do 35 aspectes que cobrien aquí. No? Com he dit, més endavant doncs, hi ha un canvi de concepció de la tecnologia alternativa i en concret també de la ciència ciència, tecnologia i societat. Doncs aquí la MIT, que va ser un dels que va promoure molt també el Science el Society and Technology inicial, doncs aquí ja parla que és la tecnologia alternativa és innovació i implantació de múltiples tecnologies que utilitzin menys o gens metalls crítics per disminuir la demanda i evitar crisis futures d'aliment crític. Això està absolutament diguem, simplificat de tot el que era tecnologia alternativa d'abans. No? Per tant, compte que quan es parli de tecnologia alternativa, en quina època s'està parlant d'aquí? Perquè, clar, a l'MIT, en una època o en una altra, doncs ho ha dit molt diferentment. No? Aquí ens diu que els objectius de les tecnologies alternatives són disminuir la demanda d'elements crítics, assegurar un subministrament més segur de la tecnologia que es basava anteriorment en aquest element, noves
innovacions que donin lloc a productes amb major eficiència i costos més baixos, disminuir la possibilitat de futures crisis, és a dir, aquí ja està molt enfocat des del punt de vista dels materials i de l'economia, i ja han prescindit de molts altres. Bé, passarem ara a un cas, un exemple, que és el cas de l'energia, que és un cas particular de la tecnologia. Llavors, què veiem? Els impactes de la Segona Guerra Mundial van ser extraordinaris en moltes coses, però en el cas de l'energia, per una banda, va fer que l'energia fos una cosa molt precària a la població. Per exemple, doncs, a Dinamarca això va tenir molta influència. Doncs allí van veure que no podien utilitzar energia, que s'havien d'espilar com podien, i a partir d'aquí van començar a prendre decisions molt importants a partir després de la guerra. No? L'altra, la necessitat d'energia i de recerca i militars. I per tant, que allò de petit deia, com és que si era una guerra entre, diguem, Europa i altres llocs, l'Àfrica què hi feien aquí, no? Bueno, doncs després em vaig entrar que l'Àfrica tenien petroli i que per això els alemanys se'n van anar a l'Àfrica a buscar petroli, no? Què van aprendre? Es va aprendre que es van fer un desenvolupament de tecnologies molt importants. El reactor nuclear, que això no ha anat. Ai, no, espera't. I ara això... si s'han de recuperar això. No, espera, que era a casa de l'energia. Aquí, sí, sí. Aquí, aquest d'aquí. Va, perdoneu, eh? Doncs, per una banda, doncs, es van utilitzar tecnologies noves del reactor nuclear, però no només tecnologies noves, sinó que, per exemple, l'MIT va desenvolupar un kit de dessalinització de l'aigua del mar, que totes les lanxes salvavides portaven aquest kit inclòs en allà. I també van desenvolupar un sistema de convertir una barreja una combinació de metalls que feien que a partir de la llum solar feien electricitat. O sigui, va ser com el fotovoltaic, etc. Per tant, aquest va ser un dels exemples. I l'altre va ser que la nacionalització d'empreses energètiques a Europa. A partir de llavors, França fa la EDF, Anglaterra fa les centrals de l'electricitat i del gas, i en canvi a Alemanya doncs van fer el contrari. Van fer que hi haguessin empreses municipals i sectorials. Per què? Perquè creien que per poder desenvolupar tecnologies fortes, doncs necessitaven empreses estatals. I per tant, si en lloc de tenir empreses estatals feien empreses locals, doncs no podien desenvolupar tecnologia, i per això a Alemanya van obligar que les empreses energètiques fossin locals. Bé, a partir d'aquí que es van començar a desenvolupar una sèrie de tecnologies renovables i es van fer una sèrie de congressos a la Índia, per exemple, d'energia solar, d'aerogeneradors, etc., fins als anys 56, que va començar a fer-se la primera central elèctrica nuclear. A partir d'aquí, tot això es va interrompre en sec. I abans havien sortit diversos congressos i fabricació de plaques solars tèrmiques al Japó, a Israel, a altres llocs, no? Per tant, ja veieu que el desenvolupament de la tecnologia, doncs en aquest cas concret, de l'energia, estava molt lligat als interessos nuclears. Quan tornen les renovables? Doncs a partir de la primera crisi del petroli, que va ser a la tardor del 73. Llavors tornen a sortir el que ja s'havia començat a estudiar a mitjans dels anys 50, a recuperar tots els simpòsims i els congressos que s'havien fet allí, no? Actualment on estem? Doncs estem que hi ha objectius a diversos llocs del 100% renovables, això ja en parlarem més endavant,
i de l'autoproducció en lloc de la centralització aquí. Per tant, ja veieu quines oscil·lacions fan, en aquest cas la tecnologia energètica, segons els interessos que hi ha socials i militars. Aquí tenim l'evolució als Estats Units de les comandes de centrals nuclears a partir de l'any 70 i les potències. I veiem que aquí hi ha 14, 21, 38 i aquí l'any 75 pràcticament s'acaben, o sigui, l'any 73 hi ha la crisi del petroli, que es necessitaven molt nuclear, i l'any 75 pràcticament s'abandonen les noves comandes. I si mirem aquí les cancel·lacions, doncs que el 75, 11 cancel·lacions, després aquí 9, 13, 6, 16, i a partir d'aquí cap nova central. I això per què passava així? Doncs perquè als Estats Units les empreses elèctriques són privades i que el sector privat va veure que això no era rendible. Algunes de les centrals que s'estaven fent es van reconvertir a gas i les altres doncs, van vendre de segona mà el que tenien instal·lat allí i després doncs, no en van fer més. Llavors també el que és curiós és veure aquí que van començar a sortir que en el sector alternatiu doncs alternatives de la generació o sigui, alternatives energètiques, no? Hi ha grapats d'estudis fets a grapats de llocs, uns que buscaven el 100% però els altres no el 100% sinó doncs, una implicació molt important de les renovables, no? I aquí veiem de l'any 77 que corresponen aquí i aquí és l'any 84 que estaria aquí. No? Per tant, durant tots aquests anys hi ha un llançament d'estudis molt ben fets, a vegades per universitats i a vegades per altres entitats, Suècia, Gran Bretanya, França, Gran Bretanya, Espanya, no, Espanya, sí, Estats Units, Suècia, la República Federal d'Alemanya, Estats Units, Canadà, Wales, etc. No? Molts d'aquests són molt interessantíssims. Bueno, aquí, Harrisburg, que és el cas d'aquí, i per tant, diguem, Harrisburg ja no n'hi havia més i havien començat a cancel·lar-se. Bé, dintre les noves tecnologies energètiques, doncs hi ha uns quants que han sigut reeixides, l'eòlica connectada a la xarxa, solar tèrmica, magatzematge tèrmic, dijous biomassa, elements d'edifici, biocarburants, calderes de biomassa i eficients poc comunitats, solar fotovoltaica, termosolar, vehicles elèctrics, geotèrmia, arquitectura, un grapat. N'hi ha hagut d'altres que o han sigut abandonades o bé que han sigut poc emprades, no? Per exemple, doncs, centrals elèctriques marines, no? Amb marees, ones o corrents, o també l'MIT va desenvolupar central elèctrica marina termoelèctrica, agafant la diferència de temperatura de la superfície del mar i de més avall. I això ho volien fer per carregar vehicles de guerra i, diem, i amb això doncs, tenien, doncs, no depenien d'un subministrament energètic, sinó que podien carregar a partir d'aquí. Bueno, no va tenir gaire èxit perquè veieu què es podia fer, no? Que és aquest aprofitament del gradient tèrmic. L'ús de l'hidrogen, ja en parlarem més endavant, fotovoltaica en diversos materials. Això de fotovoltaica és molt interessant perquè el 1933 doncs ja es va detectar que amb la fotovoltaica podia generar electricitat. Va tenir una oposició institucional i brutal i el que ho va descobrir doncs li va canviar el nom i en lloc de ser un mecanisme per generar electricitat va ser un mecanisme per mesurar la llum. Cel·les fotoelèctriques. Mal. Fins que
es va començar a fer els satèl·lits per anar de fora, i abans necessitaven fotovoltaic, i abans va tornar a ressorgir el fotovoltaic. I després han sortit altres materials, també. Els aerogeneradors, ja veurem també, van començar sent d'unes quantes pales. I els americans van dir, home, doncs amb dos pales ja fem. I els alemanys van dir, home, doncs amb una pala també fem, no? I van fer-ho, el que passa que van tenir problemes, ja ho comentarem més endavant, no? L'emmagatzematge tèrmic a gran escala, això doncs s'ha intentat, però doncs no s'ha comercialitzat. La gasificació de biomassa, doncs també, motor Stirling el mateix, forns solars també, n'hi ha alguns, sobretot en alguns llocs, però no ha entrat a l'escala industrial. La pila de combustible, n'hi ha unes quantes, per segons que és molt bé, però no ens ho he dit. I la fusió nuclear, doncs, que és aquest miratge futur. El que és curiós és que hi ha una sèrie de tecnologies que tornen, no? I aquí veiem anuncis dels anys 30, l'any 40, propaganda d'un calentador solar a Cuba l'any 1940. I aquí, doncs, també, a Florida n'hi va haver la tira, doncs, ja era conegut. Això d'aquí, doncs, exactament, va ser a l'MIT, doncs, que va ser Connecticut, em sembla que va ser, que van posar un dipòsit subterrani, aquí s'arriba sota zero, bastant sota zero, a l'hivern, no? I tenien la calefacció a l'hivern garantida amb aquestes plaques solars a l'estiu. Aquí també en tenim una altra, del 40, aquí tenim un aerogenerador el 1888, encara no hi havia centrals a Cleveland, això pots tu més. Era una fàbrica de components per vàlvules de ràdio que es va muntar aquesta màquina amb 144 pales, imitant els generadors multipala, que accionava dues dinamos i feien tota la fàbrica amb això. El curiós d'aquest experiment és que aquesta empresa, juntament amb dues més, es van fusionar i van donar lloc a General Electric. O sigui, General Electric, de bon principi, ja té l'origen en aerogeneradors. I no hi ha tornat fins molt més enrere. Sí, sí. Molt més endavant. Sí. Però aquí veiem doncs, l'ús de la biomassa doncs, en lloc de llar de foc, doncs s'ha sofisticat molt i fan unes combustions molt netes i molt eficients. I pots utilitzar, doncs, hi ha diversos tipus, no? Des de troncs fins a pellets, etc. Aquí edificació doncs, amb palla, per exemple, hi ha altres materials d'aquests, o els aerogeneradors, bueno, els molins de vent. No? Són tecnologies doncs, que han tornat, que ja es coneixien. Una altra cosa interessant, doncs, que el Rudolf Diesel doncs, ja va concebre el seu motor utilitzant olis vegetals. I aquí doncs, torna a haver-hi una explicació doncs, de l'utilització dels olis vegetals en aquests motors. Bé, doncs ara tenim aquí doncs, que un Smart doncs, també hi va amb olis vegetals, de colza. No? I a més aquí, doncs, això que ho ha desenvolupat molt a Dinamarca, el Folk Center, que veurem més endavant, doncs aquí tens una petita premsa, poses la colza, et surt l'oli i pots fer servir en aquest cas d'aquí, un motoret que genera electricitat. O pots fer-ho servir també un motor d'automòbil, que has de canviar petites coses, però pots fer-ho servir. Aquí parlàvem de l'hidrogen. Bé, l'hidrogen doncs, pel transport es va fer servir per aquí i ara ja hi ha llocs que ja hi ha subministraments d'hidrogen en vehicles. Aquí les veles s'havien fet servir, però resulta que ara també hi ha algunes que les fan servir d'una altra manera. No sé si n'has vist alguna. La gràcia és que és automàtic. Per remenar, és tot un espectacle. Mireu la quantitat de gent que remena el vaixell de l'esquerra. I això de la dreta el tira un robot. Sí. Com veieu, clar, són coses que conegudes, que moltes elles s'havien abandonat intencionadament i que han tornat aquí. No? Bé, això torna a estar amb els apunts que us he dit, ja ho llegireu, però el interessant d'aquí és que ja mira
diguem, les fonts primàries i secundàries, el que és alternatiu i no és alternatiu, i el que és flux i el que és reposició. No? Llavors, diguem que està aquí molt, molt pensat això, i amb un model de societat no alternatiu i l'alternatiu. O sigui que hi ha moltes diferències molt detallades en aquí. No? Doncs, si teniu ganes, ja ho trobareu en allí. No? Aquí, això és un tros de la Ruta de l'Energia, que és un llibre que vam fer entre el Pep i jo l'any 92. També parlava doncs, de les polítiques d'energia alternativa i ja, evidentment, ho enfocava en una eficiència energètica i aquí tenim doncs, que l'Institut for Sustainable Energy Policies doncs, ja busca que el 50% serà reducció d'energia i el 50% doncs, serà renovables. Per tant, aquí podem arribar doncs, al 100% de renovables a partir d'aquí. Doncs, bueno, això ho van dir-ho aquests i ara Stanford, fa pocs mesos, ha publicat un informe que ha analitzat 139 països i ha vist que 139 països poden subministrar-se el 100% de renovables. I això tenint en compte no només el consum, sinó també diguem, de quines fonts tenim i amb quines aplicacions ho fem. Cosa que és molt interessant perquè moltes vegades, en aquest cas d'aquí, per exemple, que pot ser que no ho hagi fet, però només consideren quina energia estem utilitzant ara i com la podem subministrar, i no miren quines aplicacions. En aquest cas d'aquí, mira, tant les fonts com les aplicacions. Clar, sent... Bàsicament la motricitat, l'electricitat i la tèrmica. I la tèrmica, bàsicament. Clar, que això sigui un treball publicat per Stanford actualment, doncs ja és allò que no hi ha qüestió de què es pot fer. No? I si més això, 139 països. Bé, posem un exemple de l'evolució de la tecnologia, no? En el cas eòlic. En aquí tenim un dels que va fer els primers aerogeneradors a Dinamarca, que pot la curva, el 25 kW, potser tu pots explicar per què ho va fer-ho i on ho va fer. No? Dinamarca, al començament de l'electrificació del món, que es feien amb turbines hidràuliques, es necessitava en muntanyes per fer desnivells. Dinamarca, si ja ho ha estat mai, és absolutament pla. La muntanya més alta, em sembla, de 150 o 6 metres. 192. Aleshores, no podien fer electricitat amb turbines hidràuliques i un senyor que era elèctric, el Paul Lacour, va dissenyar amb una escola... Paul Lacour. Va dissenyar a començaments de segle un artefacte que el veieu aquí fotografiat de quatre pales fent anar una dinamo i a més dissociava electrolíticament l'aigua per fer oxigen i hidrogen. I l'hidrogen el cremava amb unes bombetes Drummond amb un catalitzador. Això a començaments de segle. Això va ser el naixement de l'eòlica moderna juntament amb aquella altra màquina que hem vist als Estats Units de Clairvaux. A finals del segle XIX. Però això per què feia això de fer calor a partir d'aquí? Perquè a les escoles a l'hivern ens passava molt fred i aquesta era la manera de donar-los calefacció aquí. Per tant, hi ha... Calefacció i llum. I llum, exactament. Però llum, mira, encara m'espelmes, però la calefacció... Per tant, ja veieu la idea de desenvolupar una cosa amb una intencionalitat determinada. No? Diguem, això aquí. Va donar lloc que Dinamarca es creés fins i tot una revista durant molts anys, que era com fer electricitat amb el vent. Va ser pionera mundial i va formar la tira de gent que van fer bastantes empreses i a Dinamarca es diu que la majoria de pobles van veure l'electricitat per primera vegada a partir del vent. Això després de la crisi del petroli del 73 van recuperar tots els coneixements i per això avui Dinamarca és un país líder en eòlica, perquè ja té tots uns coneixements que anaven de molt antic. No,
El Parc Nord de la Cúria era danès? Jo pensava que era alemany, però podria ser. De fet, ha quedat la tecnologia de màquines elèctriques. Per exemple, el Mondragón, precisament tenen els referents en màquines que són danès. I van aquest... Sí. Tenim aquest alt, que és el segon. Sí, a partir del naixement d'aquestes, fins als anys 60, pràcticament hi van haver molts experiments de fer màquines fins i tot grosses. Aquí en tenim una dels anys 40, als Estats Units, el Smith Putnam, que va funcionar un cert temps, fins que les pales, fixeu-vos que estem en plena guerra, Segona Guerra Mundial, les pales eren d'alumini, es va adaptar una esquerda a una d'elles, no el material d'alumini era considerat un material estratègic per la guerra, no van poder-la reparar i funcionant un dia va sortir disparada i per això no va matar ningú i es va acabar aquest experiment. Però hi ha tot un llibre publicat d'aquesta experiència, és una màquina grossa d'entre 1 i 2 megawatts que va funcionar perfectament. I hem d'arribar als anys 70 quan els danesos recuperaran la tecnologia inicial a causa de la primera crisi del petroli, el 73, doncs van començar a conseqüència del moviment antinuclear que hi havia a Dinamarca, d'oposició a la nuclear, van aconseguir als anys 80 el Parlament decidís no construir cap nuclear, van anar a començar a veure fabricants de material agrícola per convèncer-los de fer màquines com la que veieu aquí. Avui dia, un d'aquests fabricants que va començar fent això és la multinacional Vestas, una de les grosses de l'eòlica mundial. Perquè veieu una mica com evoluciona la tecnologia quan al mateix temps els grossos, els fabricants grossos UEI i companyia als Estats Units als anys 70 s'estavellaven a fer prototipos de màquines que no funcionen mai a nivell gros, a diferència de Twin, per exemple. Aquí és molt interessant perquè els que estaven fabricant eren petits tallers en pobles, no? Tots anant per aquí, no? I clar, per això com vam començar l'ecotècnia, doncs vam anar cap allí, vam veure tot això i diu, home, això ens veiem un cor de fer-ho aquí, perquè no necessites grans coses, no? Clar, aquí estic parlant d'aquestes revolucions perquè veiem que la tecnologia alternativa, fabriques una cosa d'una altra manera i pots fer segons quines coses. Clar, aquí, quan passes d'aquí a aquí, hi ha la història que és totalment diferent. Aquí l'ecotècnia va començar amb això, i aquí Ecotècnia va ser venuda i comprada per Alstom i després per General Electric. Llavors, és una altra qüestió, no? Bueno, aquí també evolució tecnològica, com us deia aquí, una sola pala, aquí dues pales, aquí eix vertical, aquí d'aquesta manera, i aquesta aquí que és una moderna, doncs que van fent tot això. Clar, aquí, quin problema, és a dir, que això funciona, això evidentment que funciona, no? Quin problema hi ha? Doncs hi ha més d'un problema, però un del problema és que quan la pala passa, diguem, de cara avall per davant de la torre, primera, aquí fa menys vent que dalt, i segona, l'ombra fa, la torre fa ombra. I llavors, quan puja dalt, llavors vol dir que la pala aquesta té una torsió amb tot el que està girant aquí. Això, si fas poques vegades, no passa res, però les pales aquestes giren, si estan en bon lloc, giren moltes hores a l'any i acaba picant-se per aquí. I aquestes amb dos, doncs és el mateix. En tens una dalt i una baix i, per tant, aquí el vent l'empeny cap aquí i aquí li fa ombra. Llavors també és el mateix, no?
Això no és que no puguin funcionar, però requereix que les coses es facin molt diferents, no? Que tinguis en compte això, i això no ho havien tingut en compte i se'm van fer punyetes. Sí, sí, no, sí. Sí, sí, no. És menys inductiu el camí quan passa per sota, i aquesta oscil·lació de pressió genera aquí, almenys en conec 3, els accidents que n'ha hagut era 3, paradoxalment quan la passa. Sí, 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 no, sí, sí. Sí, sí. Jo no sabia això. El que sí que sabia que teníem, quan vam començar, no era estàndard que portessin protecció contra els llamps, perquè es veu que a Dinamarca n'hi ha molt pocs llamps. Llavors... Clar, aquí sabem, no? Clar, es van preguntar i no, aquí no en tenim de llamps. Llavors aquí, i a més, normalment són llocs més elevats, hi ha molt més risc de llamps. Llavors ens vam imaginar i vam posar alguna cosa que teòricament havia de servir pels llamps, però, diguem-ne, ara... No. Sí, sí. Sí, sí. No, molt bé, molt bé. Perfecte, perfecte. Bueno, aquí passem una mica per veure quines són les entitats més rellevants que hi ha hagut en l'aspecte de tecnologia alternativa, no? Una és l'ITDG, Intermediate Technology Development Group, perdó, que va començar l'any 66 i que ha estat molt orientada al tercer món, no? Fent coses, fent tecnologies molt apropiades per allà, no? I han fet moltes coses. Nosaltres vam fer alguns projectes europeus amb ells, els coneixíem. Bueno. L'altre és el CAT, el Center for Alternative Technology, que va començar el 73, que ara està fent moltes coses. Això d'aquí, que és una curiositat, tenen una bassa a dalt, i llavors el que van fer és que, en lloc de fer-la baixar per una canonada, doncs és un, hi ha un funicular, quan arriba a dalt li emplenen un dipòsit i llavors baixa. I l'altre quan puja emplenen aquí, o sigui que és divertidíssim, no? molt senzill. Bueno, aquests han fet molta cosa, estan a Gales, i diguem, hi han treballat molt en sèrio, i això, han estudiat i hem preparat el Zero Carbon Britain, o sigui, renovable al 100%. No? Després va haver-hi aquest, Intermediate Technology Power Limited, que ha anat canviant, i aquests es van fer, també feien algunes coses pel tercer món, però amb un caire una mica diferent, i per exemple van fer una nevera fotovoltaica per les medicines. Estan veient doncs, aquest tipus d'aplicacions. No? Llavors aquí hi ha el Folk Center de Dinamarca i veurem aquesta escola de Twin que ho veurem ara. No? Això és Twin i aquí veieu... Aquí no es veu aquesta. Ah, sí, aquí aquests són tota la gent que estan portant les pales de l'aerogenerador, com els egipcis. Això és curiós, el cas aquest, perquè en un moment ningú feia màquines grosses. Es van decidir a muntar màquines grosses. Llavors, a través de treball voluntari, amb camps d'estiu i coses d'aquestes, i amb algun enginyer que s'hi va atrevir a recuperar els coneixements que tenien dels anys 60, es van posar a fer aquesta màquina. I aquesta màquina avui dia encara funciona. Sí, sí. Simplement li han canviat les pales, perquè porta una pila d'anys funcionant, però continua funcionant. Sí, sí. I el curiós és que
van optar per les màquines tripal, que són les que s'han generalitzat arreu per la seva estabilitat per l'hora de la rotació. I la metodologia de fabricació de pales, que va ser a través de fer un mollo i amb fibra de vidre i polièster i tota la pesca, avui dia encara es fa. Encara es fa automàticament amb robots, però la metodologia és exactament la que van desenvolupar aquesta gent manualment a començament dels anys 70. Sí. Aquí la torre és de formigó, i aquí veieu això, i a dintre té un ascensor. Jo vaig pujar a dalt l'any 70, pocs, no 80, 80, perdó. L'ascensor? Cable, home, això era l'any 80, això, eh? Això van fer l'any 75, van fer-ho, per tant... I aquí... Sí, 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 sí. Sí, sí. No, clar, clar. I aquí van aprofitar, per exemple, el multiplicador i el generador de mines antigues, van fer tot això perquè no ho tenien. Aquí teniu, tal com era en aquella època, eh? I aquí doncs l'han fet una mica més divertit. Perdó, què és? No, per pujar això serà... El formigó té tres trams. Tres trams. Puja el cas sense dir. Es pugen de sensor. No, no, per la construcció. Per la construcció. No sé. Sí. Clar. És que la mesura que augmentes la potència i l'alçada, sí, sí. I aquesta màquina, la característica que tenia això és que aquesta màquina donava molta més energia que la que necessitaven ells com a electricitat, aquestes escoles. I veieu aquesta espècie de con que hi ha a la base, és un gran dipòsit d'aigua que tenen a sota enterrar. Si l'objectiu era donar electricitat i calefacció a l'escola. Clar. Sí, sí, sí. Sí, sí, va, clar. Bueno, aquí expliquem doncs per què es va construir, com que ja ho hem comentat, podem tirar endavant. 54 metres d'alçada i envergadura de les pales 54 metres. I va començar el 75, això, no? Aquí. Ara parlem del Folk Center. Folk Center va ser fundat el 83 i això, un organització sense ànim de lucre, independent, proporciona recerca, desenvolupament de tecnologia, formació, informació per a la fabricació, innovació industrial, implantació de tecnologies d'energia renovable, estalvi energètic a Dinamarca i arreu del món. Aquests també fan coses arreu del món, però han estat també molt per Dinamarca, és a dir, fan les dues coses. No? Aquí teniu exemples, aquests estan aquí dalt, estan aquí, i veieu doncs, diverses coses, diverses tecnologies. Jo, en les èpoques de desenvolupament de l'eòlica tenien un camp de proves i tothom que feia una eòlica la podia portar allà i li feien les proves. I aquí doncs també... Més coses que sí, sí. Fan el Folk Center. Aquí fixeu-vos, per exemple... Els primers que van fer sí. Màquines de 500 quilowatts. I
han desenvolupat tecnologia que la venen sense patent, aquí vulgui, per desenvolupar eòlica. Sí. Aquí tenim un cotxe que va amb biogàs, un que va amb hidrogen, i doncs, també tenen, que ha molt, molt pensat, el, adaptar els motors dièsel a que puguin anar amb oli de colza. I això doncs, fan seminaris de cap de setmana, van allí els pagesos, els ensenyen com fer-ho i ja està, per exemple. Bueno, aquí teniu, veus, el de l'oli? I aquí, doncs, bueno... Això, evidentment, que no canalitzarem, però veure una mica doncs, la conceptualització de tot això, doncs, que integra molts, molts temes i lligats entre ells. No? Bueno, ara anem a Rizzo. Rizzo, que era doncs, el crear coneixements basats en la investigació al primer nivell i assegurar el nostre coneixement en el desenvolupament d'una societat innovadora i sostenible. Això va sortir... estava situat en un lloc que hi havia uns reactors nuclears d'experimentació. Estan tancats, estan allí, però estan tancats. I durant molt temps també van estar en una planta d'assaig dels aerogeneradors. Estarien allà, miraven què hi passava, feien un informe, etc. I certificaven, exacte. Això va permetre que els danesos poguessin exportar màquines als Estats Units quan hi va haver el primer mandat del Jerry Brown, de governador de Califòrnia, que va ser el primer grup. Si és el certificat, pots assegurar, pots entrar tot el moment. Clar, clar, sí, sí. A part d'això, també vam fer un programa d'anàlisi i aplicació de les del vent, que doncs, va ser bastant interessant. El que passa és que el van fer amb una mentalitat danesa, que tot era pla. I que els vas dir, aquí a Catalunya, què passa tot això? Dic, això no funciona, això amb el temps ho han anat millorant. No? Com un atlas, on tu podies entrar amb el tipus de terreny que tenies i podien determinar quina era la corba de distribució de vents. Bueno, aquí veieu una fotografia dels anys 75-80, i aquí doncs, el Vestes del 2016, que han anat canviant les coses, molt més grosses, canvis de tecnologia, etc. Bé, en altres països doncs, també van haver-hi entitats interessants de tecnologia alternativa. A Holanda, doncs, a la Universitat de Delft, doncs, va haver-hi Center for Alternative Technology, a Eindhoven també. Bueno, aquí veus Center for International Cooperation Activities, no? Molts també pensats amb el tercer món. No? El Regne Unit, l'Open University, això va ser molt interessant perquè va ser molt innovadora l'Open University i van estar treballant, hi va haver un grup de tecnologia alternativa que feia cursos de tecnologia alternativa i van estar desenvolupant aerogeneradors i altres coses. No? I a la República Federal d'Alemanya d'aquella època doncs també hi havia aquest German Appropriate Technology Exchange, també estava pensat pel Tercer Món, i la Universitat de Bremen, que també va ser molt innovadora i bastant radical en aquest sentit. No? I després altres, per exemple, treballant doncs, amb motors amb olis especials. Bueno. Bueno, aquí he posat una mica de pinzellades de l'apropiada, que té una mica de diferències amb l'alternativa. No vol dir que siguin diferents, que alguns d'aquests poden estar allí, però aquests centraven més en buscar feines que ocupessin a molta gent per donar llocs de treball, pensat en el tercer món. Bé, ja. Costos de producció molt competitius, molt baixos. No? Baixa inversió en el lloc de treball, que fossin llocs de treball que no requereixin maquinària, que donessin valor afegit que el producte final, que no fossin cosetes molt senzilletes, sinó doncs, que tinguessin més valor afegit. Encoratjar i promoure l'iniciativa local, per deixar-los amb ells i que a partir d'aquí poguessin continuar. Sorgir en resposta a un problema particular, no al mercat, sinó a partir del problema. Trencar limitacions al treball que impedeixi expandir els resultats, no? Ja s'ho món. Millora d'educació, infraestructures, institucions, serveis. Alguna visió actual de la tecnologia apropiada, actualment, doncs hi ha la Pachamama Alliance, doncs el 1995 als Estats Units, el directori d'apropiada de tecnologia amb 680 organitzacions a partir del 77,
i aquesta open source apropiada tecnologia del 2010, doncs que fa tecnologia apropiada, té atenció als aspectes ambientals, ètics, culturals, socials, polítics, econòmics de la comunitat a la que està destinada, i és un codi obert que tu pots utilitzar tranquil·lament. Això ho fan moltes tecnologies d'aquestes. Entrem una mica ara a l'Apple Beautiful, doncs que el mateix que va posar èmfasis en aquesta frase, ja va advertir que no s'havia d'agafar el peu de la lletra, no? Que era una idea que estava dintre un context. I doncs, per tant, no és una crítica amb ell, sinó que és un refermar el que aquesta persona, el Schumacher, ja va dir, no? Aquí, quants pobles del Pirineu i d'altres llocs hi han molt petitets, molt macos, però no hi viu ningú ja. Aquí, doncs, en lloc de grans vehicles, doncs les bicicletes, amb tot el merder que fa, que, bueno, doncs, aquí, això és Altamont Pass, a Califòrnia, doncs que es va donar unes inversions molt fàcils i uns crèdits molt fàcils als bancs, i llavors van començar a muntar grans parcs eòlics, com aquest d'aquí, amb màquines de 25 quilowatts. Llavors allò, jo vaig estar tallat en aquella època i era doncs, bastant impressionant per diverses coses. Ara una de molt marginal, anaves per l'autopista i aquí tenies uns generadors que giraven així i aquí tenies uns altres que giraven al revés. Llavors ja et feien mal d'ulls. Al cap d'un temps ja es va normalitzar que tots giressin en el mateix sentit. No? Aquest és un exemple. L'altre, que quan més petita, quan hi ha menys radi de la pala, gira més de pressa. Això vol dir que tens un impacte visual doncs, molt important. I no només això, sinó que tal com estaven aquests, feien una barrera pels ocells. Allí no passava ocell, perquè si passava la primera fila, la segona no, i si passava la segona no arribava fins al final. Per tant, tenia un impacte molt més gran, això. Però són exemples que has d'anar molt en compte l'impacte, diguem, la dimensió que poses a cada lloc i per segons què. No? Aquí passem al revés, no? Tot lo gran, no? Bé, doncs aquí tenim Sallent, no? Doncs vinga, aquests forats. El Concorde, doncs que va ser un fracàs absolut. Aquí tenim Detroit, doncs amb tot el que s'ha anat perdent la ciutat. Això és Madrid. Això són unes antigues siderúrgies, doncs abandonades. Val, bueno, em sembla que està prou clar el missatge aquest, no? Vaixells abandonats absolutament, aquests de la siderúrgia, etc. Aquí ja dic, en temps de Schumacher ja va dir que molt en compte, no?, amb això. Bé, no insistiré més. Aquí sí que és interessant que el Gottfried Boyle, un amic nostre de l'Open University, va dir que, compta amb això, que quan gran pot l'opatí arribar a ser abans de deixar de ser bonic? I quan petit pot lograr arribar a ser que abans de deixar de ser suficient. Que la traducció de l'anglès doncs és una mica així, no? Perquè l'anglès queda molt més compactat. No? Però bueno, és una idea interessant doncs, per veure que té uns límits i que has d'actuar dintre d'aquests límits. Bueno, això és una mica marginal aquí. No? Passem a la dimensió local i mirem quines són les primeres actuacions doncs, a Catalunya. Doncs va començar doncs fent una sèrie de formació al Col·legi d'Enginyers, que llavors s'havia de fer en castellà, al Centre de Perfeccionament Ingeniero, això era el títol, ho van fer en català, però això era el títol, no? El 1977 va haver-hi una sèrie de gent doncs, que va venir aquí. A Telecos doncs, van fer un curs de doctorat, a part de... van fer una sèrie de projectes de final de carrera, que van ser un cotxe elèctric, que van ser reproduir diguem, la generació elèctrica a partir d'aquests materials que havien fet a l'MIT, va ser com optimitzar els semàfors per reduir el consum energètic, que va ser un control de generadors, és a dir, van fer una sèrie de coses d'aquestes ja dintre d'aquí. No? Van sortir moltes revistes, com heu pogut veure abans aquí, i entitats, doncs hi va haver una diguem, molt llibertària, que es deia TARA, Tecnologies Alternatives Radicals i Autogestionades, en castellà, 77. Que feia una revista Alfalfa, una revista que va sortir als anys 70.
i han publicat dossiers també sobre renovables, etc. No? Ecotècnia, que vam començar l'any 80, TTA, Trama Tecnologia Ambiental, que és una societat limitada, que s'ha dedicat, es va dedicar molt a l'electrificació rural en fotovoltaic i després s'ha dedicat molt al tercer món, creant un model molt interessant de com s'organitza, no només la tecnologia, sinó com s'organitza, com es cobra, com es paga, tot això. No? Després també el grup de científics i tècnics per un futur no nuclear, el 87, doncs a partir vam anar amb una... Bueno, és igual, doncs ja ha sortit, no sé si... Aquí. Espera't, no. Anterior, aquí, va, perfecte. Vam veure que s'havia fet una trobada de científics tècnics a França, al sud, no? I amb jo, amb això podíem fer un aquí, vam començar i encara està funcionant, fent una... Pots explicar-ho tu més que sí, jo? No? Estem organitzant des de l'any 87 una conferència anual denunciant el nuclear, però no només denunciant això, sinó també proposant alternatives. Proposant alternatives de funcionament energètic a Catalunya. Però aquí hem fet venir gent molt de base. Hem fet conferenciants, tots els autors europeus i internacionals que han fet propostes alternatives han passat per les conferències. I americans. I americans també, no? I tot això està publicat i penjat al web també. Que es diu Energia Sostenible, on podeu recuperar molta d'aquesta informació. Sí. Anem posant, perquè quan vam començar no hi havia internet, no hi havia PowerPoints, no hi havia res de tot això. Llavors tenim gravacions i anem penjant a mesura que anem podent. Llavors també hi ha SEBA, que és una cooperativa que està en paral·lel amb TTA, que és subministrament energètic a bases autònoms, que és l'única la que ha preparat com posar-ho això a la pràctica. Per exemple, aquí doncs, es feia a través d'una cooperativa, la cooperativa tenia la propietat dels equips, vull dir, bueno, hi ha tot un pensament al darrere i una organització al darrere. No? I després també el joc de serveis, doncs, que la vam muntar el 92, doncs, també orientada doncs, a la tecnologia alternativa per simplificar-ho molt. Aquí veieu alguns apunts d'aquella època, pressupost zero de la butxaca, i doncs es feia el que es podia. Aquí tenim una mica doncs, de dintre. Aquí publicacions, doncs, va haver-hi a Pamplona es va fer una jornada d'estudi d'alternatives, va fer-ho al Col·legi d'Arquitectes, que era bastant radical en aquella època, i es van fer una sèrie de presentacions alternatives de molta cosa, amb gent molt internacional també, i ja vaig estar allí presentant l'aspecte d'energia. Va ser molt interessant. Llàstima que no es va repetir gaire això. No? Sí. A la Politècnica, la Generalitat va organitzar unes jornades de recerca, tecnologia i societat que es van fer unes a la universitat i les altres en altres llocs, i allí doncs, ja es van presentar coses d'energia i de tecnologia alternativa. Potser podries comentar la visita amb el... Ah, sí, va ser molt curiós. La proposta. Teníem contactes amb un centre que hi havia a Boston, que es deia el New Alchemy Institute, el Nous Alquimistes, l'Institut dels Nous Alquimistes, que es dedicaven a estudiar molt coses de supervivència, és a dir, com es podien viure a nivell local de forma autosuficient, feien energia, agricultura, moltes coses d'aquestes. I en ocasió que dos d'ells van estar per aquí a Catalunya, voltant, van presentar en el que llavors era conseller en el primer govern Tarradellas, el Narcís Serra, que era conseller d'Obres Públiques, i van presentar una proposta per fer una cosa semblant aquí a Catalunya. I va dir que molt bé, que molt bé, que molt bé, però mai em va contestar. Un dels arguments que es donaven, que això crearia llocs de treball i reduiria l'atur. La resposta perfecta d'un economista. Saps com es redueix l'atur? Augmentant l'edat d'escolarització obligatòria. Punt. Ens vam quedar... Bueno, diguem, ja em dic aquesta anècdota, diguem, perquè és significativa. No és
un estirabot que va fer, sinó que és significatiu això, no? Que vas davant de segons què i et surten unes coses d'aquestes que dius, hosti, no enteneu res, no? És una altra dimensió, no? Clar, i com que aquí estem parlant de tecnologia alternativa, diem que toca moltes dimensions, la social, la tecnològica, l'ambiental, tot això, doncs veus que encara hi ha algunes disciplines que estan trencades així, i aquí no vull parlar d'altres coses perquè estic en aquí i no vull parlar d'altres coses, no? Però dius, hosti, sembla mentida, no? Parles d'energia en segons qui, sí, sí, molt bé, molt interessant, però que jo vaig no té res a veure amb això. Dius, escolta, i tu no fas això? Hosti, clar que sí, no? Però és que, clar, l'energia és el gas, l'electricitat i el petroli, no? I això és l'energia, s'ha acabat, no? Llavors, quan veus les altres coses, diuen, ah, doncs és veritat, no? Clar, és com si la salut fos només les medicines, no? Bueno, en fi, bueno. Sí, no, no, que... Mira si té influència, en obtenir energia a base de cremar combustible, que fins i tot perverteix el llenguatge. Perverteix el llenguatge, perquè fixa't que parlem, identifiquem energia amb uns materials, quan aquests materials no és energia. Tenim cremant els materials. És la mateixa perversió de la paraula consum d'energia. Consum d'energia... consumeix. Els principis de la termodinàmica s'utilitza, es fa servir, es degrada, el que vulguis, però no es consumeix. I diem consum perquè el que es consumim són els materials que durant el segle XX es proveeixen d'energia perquè els cremem. Bueno, aquí també veieu una sèrie de revistes que van sortir en aquella època, com en molts altres àmbits, no? Però van sortir. I aquí una sèrie de cursets que es van fer, escoles d'estius en van fer molta, Rosa Sensat, etc. No? Ja que parlem una mica d'això, he estat mirant els plafons que hi ha aquí de la Setmana de la Ciència i he mirat tot allò. Només n'hi ha un que té uns molins de vent dibuixats petits aquí. No hi ha res més que faci referència a l'energia, excepte uns que hi ha cotxes i avions. Res més d'energia. Quan l'energia és bàsic... Diguem que és significatiu el que estàvem dient, no? Però dius... Encara passa això, no? Costa. Bueno, en fi. Aquí, per exemple, tornant a les jornades aquestes que vam dir dels anys 80 que donaven la necessitat, amb un altre company que també va muntar la Ecotècnia, doncs ja vam proposar fer un institut de tecnologia alternativa. Basant-se en totes les experiències que havíem de fora, no? I bueno, també els comentaris que van haver-hi van ser molt xocants, és a dir, allò, res, no? Bueno, a partir d'aquí doncs, comences a veure que malauradament hi ha una sèrie d'institucions que haurien de fer una sèrie de coses i que no les fan. I si tu vols que es facin, doncs ho has de muntar. No amb els recursos que tenen les institucions i amb el potencial que tenen, però que pots fer d'una altra manera. Bueno, és que, un dels eslògans del maig del 68. Fer otra mà, fer otra cosa, otra mà, no? Fer una altra cosa d'una altra manera. Doncs, bueno, doncs la tecnologia alternativa diem, va per aquí, no? Alguns exemples de transició, un article del Pep. Aquí, les alternatives, recursos, tecnologies, construcció, hàbitat, sanitat, alimentació, agricultura, energies, el 79. Aquests ho tenien molt clar. Aquí a Ecotècnia, moltes coses que es van fer inicialment, després això es va anar reduint. Aquesta és una fotografia de la inauguració del molí de Vilopriu, de 15 quilowatts. Aquí una mica l'evolució de Ecotècnia, aquest és el molí de 15 quilowatts, l'any 84. Aquí t'enfilaves perquè van posar uns flaps a la pala per si mai que es... hi havia un problema de connexió de la transmissió i s'embalava, doncs que això no volés, i llavors hi havia uns flaps que es disparaven i sortien.
Clar, això dius, home, això que volés doncs, no sembla gaire normal, no? Pep Puig, tu vas anar als Estats Units i vas veure un que havia volat del tot, no? Per què? Doncs perquè aquí tens les pales, aquí tens un multiplicador i aquí tens un generador. I això ho has de poder frenar en un moment determinat. Si fa massa vent, l'has de frenar. Vale. On poses el freno? Aquí, aquí o aquí? Home, si el poses aquí, que amb un poc freno, te'n tens prou. Si el poses aquí, necessites un freno molt més fort. És la qüestió de... L'energia és el parell per a la velocitat de rotació. Doncs és per això, no? Bueno, doncs Amèrica van posar aquí el freno. Doncs el freno aquest se'n va anar a fer punyetes i això va volar. Per tant, el que vam dir és que el freno immediatament després de les pales. Un disc així, per 15 quilowatts, que ara m'estendré una mica perquè és molt, bueno, molt divertit. Posem un freno, on comprem aquest freno? Home, doncs n'hi havia un de la Goodyear que subministrava frenos per l'aviació. Home, doncs això és el més segur que hi ha. Vam posar el freno allí, tot això. Bueno, doncs estàvem aquí a Vilopriu i teníem una caseta que havíem refet d'un remolc d'una furgoneta. Vivíem allà, bueno, la nit, no? I teníem el control i tot plegat, i al primer temps tot, cada dia hi havia algú dormint allà. Doncs en una entremuntanada d'aquelles, doncs el molí va perdre el freno. Llavors que va, un que estaven allà es va enfilar per la torre aquesta i per sort l'orientació es feia per unes pales laterals que podies girar. Llavors a base de girar aquestes pales va posar-lo en bandera. Què va passar amb aquest freno? Doncs que les sabates i els faradors van saltar. I dius, com és possible? Bueno, doncs el que hauria passat... Com ho vam solucionar això? Doncs que el faradors aquest tenia només un punt al mig. Llavors, a base de passar els frenos, això anava rotant i ho va gastar. Va fer un foradet, amb un altre tornillet en allí, va acabar el problema. Bueno, val. Això... Aquests detalls constructius que funcionin... Clar, però... El aeronàutic està pensat per una frenada diabàtica de segons part, no? Clar. Sí, ja. Aquesta miqueta, ens hem abandonat, era 10,
Clar, aquí, ja que he mencionat una mica aquí, una altra qüestió era la qüestió de les pales, perquè s'havia trencat alguna pala. No? I hem dit aquí que hem d'assegurar que no es trenca la pala. Anem a fer un assaig a pales. Vam mirar internacionalment, no es feien assaig a pales. Doncs vam construir la primera i a la Politècnica doncs vam agafar una cosa que anava fent així, que anava tirant, i vam passar un parell de dies, nits incloses, perquè vam calcular una sèrie d'hores, allò, veiem què passava. I al final de tot això la vam trencar per veure què passava. I llavors amb això vam quedar tranquils i no vam tenir cap problema. No? Bueno, historietes d'aquestes, ho dic perquè que aviam, la tecnologia alternativa doncs vas fent coses d'aquestes, però també has de tenir, diguem, una base molt, molt sòlida. Eh? No pots només fer coses de fireta. No? Un altre dels problemes que hi havia hagut, que també s'havien portat a alguna màquina, és que el multiplicador, o sigui, multiplica la velocitat de gir de les pales al generador, doncs es van menjar les dents. Dius, hosti, però si estava calculat allò el doble de potència, què passava? Doncs que el generador funciona molta estona i va fent clic-clac, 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 i aquest clic-clac, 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 es menja les rodes. No, perdó. Sí, però no és així. El moment de connectar el generador a la xarxa, la punta és molt elevada. La màquina és d'inducció. La màquina, clar, no, l'electrònica no hi havia res. Això... Exacte. Sí. No. Puja, pot pujar fins aquí gairebé 10 vegades més, depèn de la màquina, depèn. Si l'agafes al moment que l'onada passa per zero, doncs zero, però si l'agafes quan és aquí, 10 vegades. No? Doncs aquesta punta és el que anava fotent aquests cops i es van menjar les dents aquestes. No? Bueno, això jo vaig anar a Euskadi doncs, a negociar el generador que posàvem allà, tot això, i vaig explicar això, que passava això. I els tios de la fàbrica d'allà, no pot ser, no? No pot passar. Dic, tens un osciloscop? Sí, porta'l aquí. Pop, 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 pop. I posa i... Hòstia, no? Els van quedar paradíssims. Bueno, dic perquè en el moment que fas coses diferents et pots trobar problemes molt grossos, no? I per tant vol dir que estem molt per la tecnologia alternativa, però amb molta serietat, perquè si no, pots dir, no pots jugar a fer això. Eh? I a més, com que normalment tens molt poc bagatge, suport financer, doncs com la caguis, s'ha acabat. No? I per tant, has d'assegurar-ho molt. Bueno. I amb el primer que vam fer, de 15 quilowatts, era connectat directament. Sí, 220. A casa d'una persona que tenia a casa seva i un terreny al voltant, doncs el vam muntar allà. Ah, sí. Però com que se't genera un salt de tensió, sí. El conductor es queda sense tensió i es queda una mica... Ja, sí. Clar, cada vegada d'aquestes. És una carretada des de la part. Clar, el que passa és que aquest era una màquina d'inducció. Però quan connectes no generes electricitat, perquè no tens alimentació elèctrica en el motor.
No, no, bueno, és igual, ja. Va, va, va. Sí, sí, no, no, ja, ja. Bueno. Això sí, sí. Si sí, no, també. Tam. No, no. Sí. No, no, exacte, va, va, va. D'acord, sí, sí, d'acord. Bueno, no, no. Bueno, aquesta màquina d'aquí, de 15 kW, ens va acabar sent de 30 kW. Perquè nosaltres vam dir... Aquí recordo que van venir uns de Madrid que havien fet una màquina magnífica, control amb microprocessador, eren aeronàutics, per tant, un disseny fantàstic, no? Això d'un... Bueno, amb pales també orientables, 10 kW, i van venir aquí i van dir... Aquí sobra hierro, dic, no, li falten quilowatts. Bueno, llavors, després van augmentant, va passar per màquines de 600, una sèrie d'escalades, aquí 1670, i al final en veureu una de 3 megawatts. No? Clar, aquí això era una cooperativa, que eren poca gent, en aquí doncs, encara era cooperativa amb molta més gent que no era soci doncs, perquè el que es pagava doncs, no era el mercat i no els interessava això, i aquí al final doncs, ja deixa de ser cooperativa. Per tant, estem veient que la qüestió de dimensió doncs, és important, no és que sigui definitiu, perquè alguns poden continuar sent cooperativa, però necessites una estructura molt diferent que tingui capacitat d'inversió amb això. I clar, en el moment que vas fent coses més grosses, necessites una capacitat d'inversió molt més gran i vendre moltes més màquines per recuperar això. I això, sent petit, no pots fer-ho. Per tant, tens un límit tecnològic immediat. Bueno, ecoserveis, alguns vam deixar ecotècnia i vam muntar ecoserveis, ja amb una orientació diferent, que no fos fabricar coses que necessites molta inversió, sinó fer una cosa més de tipus enginyeria, més així. No? Llavors, doncs, també ens hem dedicat a fer un grapat de coses, entre elles... que vam posar la climatització solar i geotèrmica a la fàbrica del Sol, que abans érem socis d'allí. I per tant, doncs, bueno, vam fer climatització solar amb tubs buit solars i amb una màquina d'absorció. I la geotèrmia, que pots comentar tu. Sí, la geotèrmia va ser un projecte europeu de dissenyar bombes de calor. I geotèrmia és un projecte de fabricants de bombes de calor fins a usuaris finals que prestàvem el lloc per fer l'experiència. I es van dissenyar bombes de calor d'alta eficiència amb un COP global de 6 o superior. Llavors un dels prototipus es va instal·lar aquí a Barcelona, encara funciona. Són a base de 7 pous geotèrmics amb una màquina i funciona perfectament instal·lada durant calor i fred. Ah, sí, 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 clar. Dic, encara funciona. Has picat el... El tinc picat. Perdó, que no s'ha gravat. Res, que era una climatització amb geotèrmia dissenyant bombes de calor per part de fabricants d'alta, molt alta eficiència, que no n'hi havia en el mercat, i a partir de llavors de fer 6 experiències pilot a diferents llocs d'Europa, avui dia estan al mercat aquestes. He comentat una mica abans aquestes entitats, aquí no insistiré, perquè ho explicava una mica més. Bé, l'experiència, el coneixement de la tecnologia dominant alternativa, doncs d'alguna manera s'ha anat traspassant la dominant, evident per diverses coses. No? Una, perquè alguns que havien treballat amb l'alternativa han passat a treballar amb la convencional, i d'altra perquè s'han fet publicacions, projectes europeus i tot això, i per tant hi ha una difusió de coneixements. No? Llavors aquesta frontera entre tecnologia dominant i alternativa doncs, s'ha anat sent més difusa i més variable, no? Perquè, doncs, perquè s'han constatat una sèrie de problemes que evidentment s'han intentat resoldre. No vol dir que la tecnologia dominant no els resolgui, intenta resoldre'ls sempre i quan no els signifiqui uns problemes a de mercat o d'altre tipus. Els poders que operen amb la tecnologia dominant doncs, acaparen mercat innovador abans que es percebin els problemes o els impactes. Quan els problemes es fan insostenibles, doncs ho treuen al mercat. Una mica el que havia parlat abans d'això.
Això ho tenen, però ho guarden. I moltes altres coses aquestes, doncs, ja ho tenen, però no ho treuen perquè, de moment, els vehicles elèctrics, doncs, el mateix, etcètera, no? El resultat és que, clar, el que la tecnologia dominant no vagi introduint totes aquestes millores alternatives, doncs hi ha problemes que es desplacen amb el temps, doncs hi ha els perjudicis molt més temps i que en els àmbits. Hi ha les bombetes aquestes de 1000 hores, ja sabien la solució, però això ho van aguantar tant com van poder. I llavors què vol dir? Que això s'ha estat perdent diners, s'ha estat perdent contaminació, s'ha augmentat la contaminació, etc. No? Però un símil és com tapar les goteres sense fer la coberta, no? Que això, que una emergència ho pots fer-ho, però després doncs malament. No? I els exemples actuals, doncs hi ha tot l'aspecte de mobilitat, el contracte social, els robots, doncs que naveguen entre una cosa i una altra, no? Aquí he reproduït parts d'algunes coses molt recents de l'avantguàrdia, perquè es veu aquest canvi de llenguatge que ja va apareixent, no? En la unitat urbana, doncs, us és fer efectiu els automòbils amb el medi ambient, que és el gran repte que hi ha actualment, no? Diu, això no serà fàcil si tothom hi col·labora. Això implica un canvi de mentalitat. O sigui, estem veient que hi ha el sector de l'automòbil que demana la col·laboració ciutadana i que diu que això és un canvi de mentalitat. Això són canvis, diguem, que fins ara no era així, no? En el saló de l'automòbil hi havia automòbils que cada vegada eren més atractius, diguem, per la gent, no? I que no preguntaven què volien la gent. Li estaven oferint el caramel aquell que s'acabava comprant. La sostenibilitat passa necessàriament per l'augment de la col·laboració entre el sector públic i el sector privat. Una altra cosa molt curiosa, no? El sector privat, que ja diu que necessita el sector públic, i el sector públic diu que necessita el sector privat. Bueno, això, tecnologia alternativa, fa molt temps que ja ho deia. I aquí l'avantguàrdia ja està dient això, no? Bueno, i ens diu que d'aquí als 10 anys es produiran canvis més profuns que en els últims 100 anys. O sigui, que ja ens podem preparar, cosa que em sembla que és molt important que ja ho sàpiguen molts entorns. Per exemple, l'educatiu i el formatiu, que ja ho saps de sobres, no? És que hi ha coses molt... No té sentit aquesta enorme quantitat de cotxes acaparant un lloc buit, no? Bueno, es tracta d'un canvi de mentalitat que està afectant tots els àmbits de la vida. Bueno, això és el que deia la tecnologia alternativa fa uns quants anys, no? I això ja ho han incorporat aquests, no? El que passa és que la tecnologia convencional doncs va incorporant les coses, bé, jo ho diré més endavant, no? És allò que necessita per fer el canvi, però que no li produeixi un canvi massa dràstic, que llavors perdria posicions o no acabaria de treure tot el suc possible de tot el que ha fet fins ara. Nou contracte social, no llegiré això doncs, perquè d'aquí poc ens fotran fora. Els robots, el mateix, però tot ja amb un llenguatge diferent, que fa poc temps no es produïa. O sigui, comparteixen idees i diguen així semblants a la tecnologia alternativa, però no fan completament, per tant no són la solució. Són pagots o apagafocs, emprant els problemes. En una economia suposadament de mercat privat es demana l'ajut de l'Estat per temes tecnològics, cosa molt curiosa. I llavors poden ser una oportunitat per millorar de veritat la tecnologia alternativa i proporcionar deguda formació. Conclusions, ja estem acabant. La tecnologia alternativa sorgeix des d'àmbits professionals cultes per resoldre problemes ambientals, proporcionar més autonomia energètica, personal i en el treball i per reduir la tecnologia militar i nuclear. El moviment de tecnologia alternativa es diferencia en cada país degut a la confluència amb moviments de revolta universitària contra la tecnocràcia i de defensa de l'ecosistema. Va deixar enrere la fase embrionària en què perillaven les seves bases conceptuals per passar a ser una pràctica corrent a molts centres i llocs tant del món industrial com al món en vies de desenvolupament. Si bé el terme tecnologia alternativa ha desaparegut avui dia, les seves aportacions han marcat moltes millores en els camps tecnològics, ambientals i de treball. Resoldre problemes globals pas a pas i disciplina a disciplina
endarrerit i encarit les solucions que la tecnologia alternativa hauria evitat. La tecnologia alternativa no ha estat subvencionada, mentre que el convencional ha estat, no ha estat subvencionada significativament. Aquest és un dels motius de la seva desaparició, però la causa principal és haver sigut massa radical segons els poders, haver volgut canviar les coses en lloc de fer ajustos perquè res no canviés. El que deia abans, no? Anar ajustant les coses perquè canviïn, però sense que canviïn les coses bàsiques. I finalment, els principis de tecnologia alternativa poden orientar avui els grans canvis tecnològics en els camps de l'energia, telecomunicacions, transports, entre altres. I l'aplicació d'aquests principis evitaria problemes com les emissions atmosfèriques locals i globals, la gran producció de residus, manca d'ocupació de qualitat, dependències perjudicials per a les persones i l'economia. Bé, i això és tot, i acabem aquí amb una imatge de l'oceano de 3 megawatts. Això és molt lleig perquè és molt gran, no? I doncs, els parcs eòlics marins doncs, que s'estan imposant en molts llocs i que aquí a Catalunya es va intentar fer un prototipus i que malauradament no es va aconseguir, i Alstom va agafar això i se'l va portar-ho a França. Com se diu? Com em va estar? Que... Sí. Exactament, a desert. A Sant Desert. Bueno, això és tot. Si voleu comentaris, preguntes... No.